Imperial Reus van revalidar Argentona el títol de campions de la Lliga Catalana al superar els Bocs per 25-20 en una final molt intensa. Ambdós equips arribaven a la final amb una sola derrota en tota la temporada, si bé la trajectòria havia estat ben diferent. Els Bocs d'Argentona havien mostrat durant tota la Lliga el seu futbol físic i dominant, mentre que els Imperials havien fet front a una temporada difícil degut a l'absència d'alguns dels seus jugadors més veterans i presentava una plantilla molt jove i amb poca experiència en finals. Tanmateix, aquesta manca d'experiència no es va veure sobre el terreny de joc i ja des d'un bon inici els de Jordi Gras van ser els encarregats de marcar el ritme de joc i aconseguien 2 touchdowns gràcies al quarterback Adam Berg i al receptor Cisco Domínguez, que permetien marxar en el descans als tarragonins amb un avantatge de 0-13. Solo sois vosotros, nadie más. Vamos a la final. Están echando la bronca y vamos ganando de 15. No puede ser. Quiera más. Ganar de 40. A la represa, Dani Belso posava de nou l'emoció a la final, gràcies a un touchdown que apropava els Bocs i permetia somiar en una final ajustada. Però els tarragonins van oferir tot un recital ofensiu en el tercer quart, gràcies al receptor Cisco Domínguez, el jugador més valuós de la final, i Adrià Solís, autors de 2 touchdowns que permetien als de Reus dominar el marcador per un clar 6-25. Quan la remuntada semblava molt difícil, els Bocs van començar a practicar el seu millor joc, tant defensiu com ofensiu, i Dani Belso primer i Rafa Jiménez després aconseguien anotar per situar un 20-25 al Municipal d'Argentona. Però ja era massa tard per completar la remuntada i els imperials aconseguien així la seva 7a Lliga. Ha sigut una final molt emotiva, ja que perquè ja fa diversos anys que estem arribant a la final i precisament contra Bocs d'Argentona. I és una final molt emotiva, perquè és el primer cop que juguem sense jugadors estrangers, som tots gent de la terra. A part, l'únic estranger és un americà que ha vingut, que s'ha casat amb una noia de la terra, llavors, és català, que diguem. Llavors que som tots gent d'aquí a la terra, no portem cap fitxatge i és tot un honor i un orgull jugar contra l'equip de box i guanyar-los a casa seva. 12 finals i 7 títols fan dels Imperials Reus un dels millors equips de futbol americà a Catalunya.